alcalde, jo pense que vostè com a representant que tenim en el Consorci València Interior, el primer que tenia que ser que donar suport a esta moció. Perquè nosaltres, a veure, sí que hem intentat agafar i tindre informació a través del Consorci d'altres temes i sí que té veres que a mi personalment, al nostre grup, que sí que hem demanat informació directa al Consorci, se mos ha adreçat en aquest cas a través de l'Ajuntament, de lo que és l'organisme, de manera oficial a que se mos transmetira. I així la regidora ho feu en la passada o l'anterior comissió que n'hi hagué d'urbanisme. Doncs bé, en el mateix sentit, i siguent que este plenari és el que ha habilitat i ha destinat a la persona que té que estar en aquest consorci, si el plenari també decidís que vol saber una sèrie d'informació, doncs jo penso que hi ha que seguir els canals, en aquest cas administratius, formals i orgànics, per poder transmitir-los, que és el plenari de l'Ajuntament. Nosaltres, després de la comissió d'urbanisme, ens reunirem, tenim una sèrie de dubtes i una sèrie d'informació, els grups de l'oposició direm, doncs mira, formalment ho demanem al plenari, no estem dient que per part, en aquest cas de l'equip de govern, els representants, quan hem demanat alguna cosa, no molt és que hem facilitat, sinó el que estem dient és que al Consorci, que hi ha una sèrie de llagunes que nosaltres no tenim informació, diguem, doncs a través del plenari, que és el màxim òrgan representatiu del poble de Llíria, un poble que exponencialment, des que s'hi fica en funcionament este Consorci València Interior, ha vingut pagant una taxa que, bueno, deixem estar de costat el que en principi no se tenia que pagar i que després diu que anar pagant i que cada volta anem pagant més, siguent que enguany, per exemple, hem entrat menys quilos, hem pagat més diners, cosa que no arribem a explicar-se. Els costos de funcionament han crescut o s'han multiplicat i tampoc se'ls expliquem. S'aplica una sèrie de percentatges, en aquest cas, en el que és la taxa del Consorci, de cobros indeguts o que estan molt dubtosos i són coses que nosaltres no tenim clares. Per tant, hi ha una sèrie de documentació, en principi, per què s'està duent el FEM al Fara d'Alchímia quan així resulta que entre els consorcis no se podia dur el FEM? Després, volem saber quines assistències tècniques n'hi ha que després pugen els costos de funcionament dels diners. Volem saber què és el que se cobra per part dels membres que van al consorci, quin personal té el consorci, les actes que s'han fet en el consorci, com nosaltres també saber quins acords s'han pres així i en quines fórmules o en quina determinació s'ha pres. Jo penso que són coses raonables, que nosaltres com a membres de l'oposició, com a membres d'esta corporació i representants del poble de Llíria tenim dret a saber. I vostè, senyor alcalde, pensa que tenia que ser el primer en ficar-se al nostre costat i demanar aquesta informació. Per què? Perquè resulta que d'això depèn que després, els acords que es prenen al consorci, la taxa siga major o menor. I nosaltres no volem pagar ni més ni menys, volem pagar el que ens toca. Però també volem tindre tota la informació per a quan ens aplega un rebut saber d'on depenen o d'on provenen aquests diners que se van a pagar. Per tant, nosaltres el que sí que li reclamem, en aquest cas al Partit Popular, que sembla que s'oposa a una acció de transparència, que no és altra cosa, el demanar la informació i que ens la duguen, doncs jo penso que si la van a demanar, millor que la demani el plenari de Llíria que la demani un partit a títol individual. Jo penso que això seria millor. I en aquest cas ho estem demanant perquè a través dels membres que tenim en representació, que és el senyor alcalde, faci la gestió, ni més ni menys, que se demana durant el mes d'abril i conforme vaig venint, que se m'ho facilita. Moltes gràcies. Lamento que el Partit Popular també voti en contra d'esta proposta i jo vull clarificar-li a la regidora d'Urbanisme que jo no vull que el Partit Popular demani res. Jo vull que el ple de l'Ajuntament, el meu legítim representant de l'Ajuntament, que és el senyor alcalde, i en el seu defecte la substituta, o en aquest cas la persona que va a les reunions, que és la regidora d'Urbanisme, me represente i allò que nosaltres com a grups de l'oposició demanem se m'ho facilite. Vostè diu que ens ho van a facilitar igual, que ho van a demanar igual. Doncs si van a fer-ho igual, doncs no comprem perquè no tenen que votar a favor, perquè és una de les coses que nosaltres ho estem demanant formalment. En el que és el foro ciutadà de participació i de representació, que és el plenari de Llíria. I li ho estem demanant d'una manera clara. I jo penso que en aquest cas li estem demanant unes coses concretes que nosaltres tenim dubtes i que volem saber-ho. Jo no he dit en cap moment que vostè no s'ha facilitat allò que o nosaltres individualment hem demanat al consorci i a través de la regidoria o de l'Ajuntament ens han donat, o aquelles coses puntuals que jo reiteradament, i vostè sap que en la comissió d'urbanisme anar preguntant també s'ha facilitat. Però no comprenc l'actitud, en aquest cas sí, del grup popular de votar en contra d'aquest exercici de transparència, que és demanar una informació que com a legítims representants que tenim en aquest plenari demanem. I per tant, sentim molt que el Partit Popular no la vulgui demanar, però per l'altra part esperem que tot allò que fica en aquesta moció sí que se demane i se facilite en la propera comissió o quan tinguin la informació. Moltes gràcies.